estem a la Setmana de la Ciència, al campus de Gandia. Avui hem tingut un taller d'impressió 3D, han vingut alumnes de l'Institut Vélez i Vents, de la branca de tecnologia, de batxiller, i hem fet l'activitat del taller de 3D, ha consistit en comentar, introduir-los un poc en el que és el món de la impressió 3D. A nivell molt bàsic, els hem comentat les opcions que tenen de buscar informació en la web, de trobar pàgines on ja hi ha peces que estan fabricades, obtenir el fitxer STL. Després ens hem explicat un poc els passos per a la generació per ells mateixos d'un fitxer per a impressió 3D, que és la concepció de la idea. Després, utilitzant un programa de disseny en 3D, com per exemple SketchUp, i finalment portar-ho a un programa Slicing, que és el programa que s'encarregarà de fer les capes per a poder arribar a imprimir en una impressora. Els alumnes, en acabar l'explicació un poc teòrica, han dissenyat en el programa SketchUp la seva pròpia peça, i després hem imprès alguna peça i ells l'han muntada i s'ha d'emportar la peça muntada. La actividad me ha gustado bastante porque, no sé, he aprendido más en una horita aquí que nunca, o sea, nunca me habían enseñado esto, ni en clase ni nada, y no sé, me ha parecido muy interesante. Me gustaría seguir aprendiendo sobre el tema y quiero estudiar una carrera relacionada con la informática y el software y todo, pero además diseño 3D y animación 3D también y algo así, no sé.